Bona tarda, com esteu? Què és el que prepares per ara d'aquí uns minuts per tots aquests infants aquí al carrer Finlàndia? Farem un espectacle, farem un viatge al món de l'alegria i la diversió. I farem balls, cançons. Aquest any hem portat cançonetes noves de l'última vegada que vam estar aquí a aquest carrer, com el Gatet Papet, que és una rumba, i altres cançons divertides per ballar amb la canalla. I també acabarem amb bombolles de sabó. I potser algun truquet de màgia, ja veurem ara. Per tant, veurem coses una mica molt diverses. Qui diríeu que va, sobretot, dirigit a aquest espectacle, més o menys? Doncs sobretot per públic familiar i nens i nenes de 3 fins a 8 anys, sobretot, però obert a nens grans també, fins a 100 anys o els que calguin, per tothom. És la primera vegada que veniu en aquesta festa major de Sants. Hem participat diverses vegades a les festes de Sants i en aquest carrer diríem que és la segona o la tercera vegada, si no m'equivoco. I sí, contents de tornar. Al carrer Finlàndia, però en carrers totalment diferents, perquè aquest any és un bosc encantat, l'any anterior era un mercat nadalenc, i sempre que veniu a actuar aquí veureu un escenari diferent. Com és això? Quan els escenaris són diferents, no sé si heu pogut fer-li una ullada a aquest carrer i què us sembla? Sí, ens encanta, sobretot hem vist que hi ha un arbre dels desitjos i a veure si després ens dona temps a posar el nostre desig, que ens agraden molt les fades i tot això ens encanta. I sí, sempre molt divertit, les festes temàtiques i tot el que sigui decoració doncs ens apassiona. Doncs us deixo que no just a l'hora de començar aquest espectacle, una última pregunta al veïnat, que vulgui seguir-vos, on us pot trobar per anar veient l'activitat que feu? Doncs ens poden trobar per Instagram, poden escriure la Cuca Animadora i allà ens trobaran i ens podran seguir. Doncs endavant amb aquest espectacle, moltes gràcies. Moltes gràcies a vosaltres, a disfrutar-ho! Doncs ja ho veieu.